Mireu què va bé. Doncs la veritat és que no ho sé. Però un moment, avui no és dia 22? Ostres, és veritat, la nostra redacció. Per això aquesta veïna s'han fet aquesta actuació tan emocionant. A mi aquesta actuació m'ha recordat el primer dia de l'Anglès. Se'n recordeu? Jo no vaig estar present en aquesta escola. Expliqueu-me com va ser la vostra experiència. Doncs no m'ho recordo molt bé, però em van dir que era molt especial. Estaven tots molt nerviosos i amb molta por. Me'n recordo perquè tampoc sabíem què s'anava a passar. Això em fa pensar que viurem d'aquí a uns mesos. Però bueno, avui estem aquí per gaudir. Tens raó, i què millor que començar amb els dos grans pilars del col·legi. Un fort aplaudiment per al Pere i la Maria José. Bé, bona nit a tothom. Sigueu molt benvinguts a l'acte de graduació de la promoció 2017-2018. Avui estem de celebració i jo he volgut adreçar-me a tots vosaltres com a representant dels germans de Sant Gabriel, que és la responsabilitat o el servei que des de fa 2 anys assumeixo amb molt d'orgull. Com sabeu, la meva tasca és vetllar perquè, arribats a aquest punt que marxeu de l'escola, us hàgim educat en els valors gabrielistes, en els valors que hem heretat de Sant Lluís Maria de Montfort, que és el nostre fundador. I us vull dir amb molt d'orgull que ha estat un èxit, la veritat. Tenim al davant uns joves, adolescents, nois i noies, plens de valors, i per això hem d'estar tots molt contents i molt orgullosos aquesta nit, i per això ho estem celebrant. I que estan plens de valors no ho dic per dir-ho, sinó perquè he estat els últims 2 anys 4 hores a la setmana amb ells, i això crea vincles, crea llaços d'afecte i sobretot permet conèixer les persones. És aquest èxit, un èxit que compartim tota la comunitat educativa, les vostres famílies, els professors des de P3 fins a 4 de l'ESO, i per això dic que estem molt contents. A les famílies vull donar-vos l'enhorabona perquè teniu uns fills fantàstics, ja s'ha vist, no? I també donar-vos les gràcies perquè sempre ens heu recolzat en totes les nostres decisions i hem caminat junts en aquesta aventura que ha estat l'educació dels vostres fills i filles. Per això, gràcies en nom de l'escola i de tots els meus companys. I per últim, als alumnes, tot. Us desitjo molta sort, que continueu sent tan creatius i artístics com s'ha vist ara i s'ha vist al llarg de tota la vostra escolarització, que feu coses sempre com feu voluntàriament, amb compromís, que sabeu que als gabrielistes ens atreu el compromís, i feu coses sempre per construir un món més just i més fratern. Us estimem i ja sabeu que aquesta és casa vostra i sempre ho serà. I res més. Una abraçada. Bona. A mi és que això m'imposa i no sé. Ja no m'agrada parlar de partit. Com que no m'agrada parlar, de fet, crec que no sé parlar. Tampoc sé fer classe, però m'han dit, métete en el despacho si no fes classe. Però moltes vegades, quan matins fem
allò de la reflexió, i molts quan acabem la reflexió em diuen, Pere, se te va la castanya, ¿verdad? Sí, se me va la castanya, ho sento. Doncs, alumnes, toca examen. Famílies, toca agraïment, però després, primer fem l'examen. Si us demanés, si us preguntés el que heu après aquests anys, em podríeu dir alguna cosa així de palabra ràpida, resposta, va. Treballar cooperativament. Heu après molts continguts, alguns continguts. A part dels continguts que hem intentat transmetre als profes, us porteu el record que haguem transmès alguna cosa més? Sí. Com per exemple, el frenat, jo que sí. Si no us surt, abans agraïm a les famílies, però si no us surt res, famílies us hem de demanar disculpes perquè alguna cosa han fallat. Perquè el nostre objectiu no era només en transmetre continguts, i això està molt bé i és una preparació pel futur. Nosaltres volíem transmetre alguna cosa més, volíem fer alguna cosa d'educació emocional. De fet, el nostre caràcter propi, el nostre país diu ser para transformar. ¿Y os hemos enseñado a ser? Sí, pregunto. Sí, pero no me habéis dicho, ahora no sirve. Si no os hem ensenyat a ser, és que ens hem equivocat. Si alguna cosa us porteu de soy tal, és que potser l'hem fet bé. Però sobretot ja no importa tenir molts coneixements, tenir molta capacitat, treure molt bones notes. Jo crec que els vostres pares us van deixar aquí fa 12-13 anys, los que más, algunos más. Però si us van deixar aquí va ser perquè us ensenyéssim a ser bones persones. I ara, típica pregunta aquesta que la dic i no m'agrada que contesteu. Teniu la sensació de que sou bones persones? Que no contesteu. No te entienden. No contesteu. Famílies, si els vostres fills pensen que són bones persones, possiblement ho han fet bé. Oblideu-vos de jo seré metge, jo seré advocat, jo seré carpintero, jo seré el que sigui, jo seré jugador de pàdel professional. I ens agradaria que jo seré bona persona. Amb el tot l'altre ja l'he dit.